Bon dia, soc en Joan Gómez Pallarès i soc professor d'aquesta casa. Soc catedràtic de Filologia Llatina des de fa pràcticament massa anys. Soc pràcticament un estudiant no fundacional, però gairebé fundacional de l'Autònoma, i he passat molts anys tant a l'Autònoma com a fora de l'Autònoma. Ara fa una temporada que he tornat i he tingut el goig i la sort de poder començar a treballar amb els amics de l'OE. M'han demanat que faci i que gravi una pastilla, una d'aquestes petites píndoles de comunicació de coses que fem nosaltres com a professors i també, en aquest cas, com a no professors, i aquí estem. Com us ho diria? El resum del que ara us explicaré és una cosa que s'ha convertit en un moment icònic de la televisió espanyola. Un petit homenatge als estudiants i les estudiants de Ciències de la Comunicació, perquè l'any 93 la Mercedes Milà va fer una entrevista al Paco Umbral i l'entrevista se suposava el Paco Umbral la volia per parlar del seu llibre. I la Mercedes Milà va anar fotent canya, va anar explicant i va anar dient, i al final el Paco Umbral va cridar «Me voy porque yo he venido aquí a hablar de mi libro». Vale, jo he venido aquí a hablar de mi libro, però no he vingut també a parlar del meu llibre. M'explico. El pretext és això, que ara veieu. Un petit llibret que he escrit aquests últims mesos, que es titula La vida bona, una teologia de la vinya i el vi, però no he vingut en primer lloc a parlar, diguem, del meu llibre, o d'aquest últim llibre. He vingut a parlar una mica de la recerca que he fet durant aquests últims 20 anys. Jo, com a professor de filologia clàssica, m'he dedicat a moltes coses diferents, bàsicament textos de literatura llatina, de filologia llatina, i durant els últims 20 anys de la meva vida, una part molt important de la meva recerca, diria fins i tot més de 20 anys, l'he dedicada al que s'anomena poesia epigràfica llatina. Carmina latina epigràfica en llatí, és a dir, poemes, poesia, que estan escrits a sobre d'una inscripció i que estan en vers. Més del 95% d'aquests poemes són funeraris, estan dedicats a morts i mortes, i és un producte literari, per entendre'ns, molt, molt especial, molt poc habitual al món romà, i jo m'hi he dedicat molt a estudiar això. Estudiant aquest tipus de poemes em vaig adonar que hi havia una temàtica concreta que es repetia de tant en tant, que era la que vinculava les 4 estacions, és a dir, allò que succeeix al llarg de tot un any amb una persona morta. Em vaig adonar, per exemple, que aquest costum que tenim nosaltres per Tots Sants, de regalar flors als morts, ja és un costum que existia a l'antiguitat des de com a mínim el segle II després de Crist. En una inscripció que per mi va ser molt reveladora, dedicada a una noia que es deia Marcana Vera, s'explicava en cada estació de l'any quin era el producte d'aquell moment de l'estació que servia per fer un record i un homenatge a la persona morta. Naturalment, a la primavera eren les flors. Però després, a la tardor, hi havia un altre producte que es repetia en alguns casos, que era el raïm. La verema del raïm, fer el most i convertir aquell most en vi. Aquest interès per aquest tipus d'inscripcions i de textos em va portar a totes les manifestacions del món romà que parlessin de les 4 estacions. I llavors em vaig dedicar molt de temps, una mica de temps vivint fins i tot a Itàlia, perseguint mosaics que parlaven de les 4 estacions, sarcòfags que parlaven de les 4 estacions i tots els textos que parlaven de les 4 estacions. I vaig arribar a una conclusió. L'eternitat, que en llatí es diu aeternitas, ve de la traducció que Ciceró va fer d'una paraula grega que és aion, que vol dir exactament això. El que ara veureu en aquest dibuix del llibre. És a dir, un cercle que no té principi ni final, que és etern, que és sempre, sempre, sempre existeix, sempre es mou, i a dintre d'aquest cercle, en alguns mosaics i en algunes pintures també, en alguns frescos, hi ha la figura d'una persona jove, atemporal, que no té edat concreta, que representa això, l'eternitat. I em vaig adonar que els productes del camp, i sobretot la tardor, la primera tardor, amb la verema, amb el most i amb aquell vi que cada any és nou i que cada any es refà, simbolitzava molt clarament aquesta voluntat de perpetuar la memòria de la persona morta a l'antiguitat, sobretot a l'antiguitat romana. Paral·lelament amb això, jo tenia un interès profund per la vitivinicultura, no pel vi només, sinó pel treball del camp, és a dir, per la viticultura i després per la vinicultura. Les coses anaven una mica en paral·lel. Jo vaig començar a estudiar en les meves hores lliures coses del camp, em vaig interessar especialment pel raïm i em vaig interessar pel vi i vaig fer molt d'autodidacta. El 2006 vaig començar un blog que es titula De Vinis, que encara existeix.
20 anys de blog, la qual cosa jo crec que és un rècord, porto més de 1.320 textos escrits en aquest blog, i al final d'aquest periple vaig escriure un llibre que es titulava Vinos naturales en España, una segona edició del 2018, on ja d'una manera molt radical em vaig interessar i em vaig dedicar a conèixer per tota Espanya, per França, per Itàlia, sobretot per Portugal, aquells vins que naixien de vinyes on hi havia la mínima intervenció de la persona, tant a la vinya com després en el celler. Aquests vins que es feien de la manera més natural possible em van acostar, perquè tot això anava en paral·lel, la recerca que us estic explicant i la meva passió per la vitivinicultura, fins que van arribar a un moment de creuament en què vaig entendre que la mínima intervenció, fer les coses una mica a l'antiga per entendre'ns com es feien abans, ens acostaven, com mai no ho havia entès jo, allò que feien els antics. Per tant, la contemporaneïtat, feta vinya, feta vi, amb la mirada de les persones que la fan, tenint en compte allò que succeeix al cel, allò que succeeix amb la lluna, allò que succeeix amb el sistema solar quan es mou per les constel·lacions, em permetia parlar d'una manera diferent de la meva relació amb la natura. I d'aquí el subtítol, una teologia de la vinya i el vi, perquè la teologia, en el fons, és un títol provocatiu, no cal dir-ho, però la teologia, en el fons, és aquella eina que ens permet estudiar la realitat, la revelació de la realitat, a través de la contemporaneïtat, d'allò que s'explica en cada moment i en cada temps. La naturalesa, a mi, se'm revela, això és teologia, a través de la vinya i del vi. I entendre això, i 20 anys, més de 25.000 quilòmetres per tot Espanya, per França i per Itàlia, coneixent les vinyes, coneixent el vi, coneixent les persones que feien la mínima intervenció, més tota la recerca que abans us he explicat, em van portar a fer aquest llibret, que és la condensació, és la mínima expressió, perquè són 96 pàgines, m'atreviria a dir paginetes, d'aquesta vida de recerca al llarg de 20 anys, per entendre que la naturalesa es pot entendre en aquesta simbiosi entre la persona, la vinya i el vi. Podrien ser altres productes, podrien ser altres coses, sí, però quin és l'únic producte que provoca una autèntica metamorfosi? Que de raïm i most es converteix en vi i es converteix en un símbol i en una icona, com us deia al començament, de la immortalitat, d'allò que podem arribar a ser coneixent la naturalesa? Evidentment el vi. No només en el món cristià, que tothom sap perfectament que això existeix en el món cristià, sinó bàsicament el món cristià el que fa és veure de les arrels del món no cristià. I això que es converteix en un símbol de la humanitat des del segle VI abans de Crist, recordeu l'Antic Testament, recordeu Noè, recordeu que la primera cosa que fa Noè quan embarranca a la muntanya d'Ararat és plantar ceps i al cap d'un any, això diuen, evidentment devien ser més d'un any, fer la primera barema, fer el primer mos i agafar la primera borratxera, per entendre'ns, o una de les primeres borratxeres literàries, això es converteix en un símbol de perennitat, en un símbol d'eternitat, en un símbol cada any de vida nova. Per què? I lligo amb el començament i acabo. Perquè si tu no respectes la natura, si tu no respectes les 4 estacions, si tu no respectes allò que és adequat i propici a cada estació, aquest cercle virtuós mor, es talla. Perquè necessitem un hivern que faci fred. Necessitem un hivern on la neu, on el gel, facin reposar de debò la natura. I si això succeeix, arribarà la primavera. I si la primavera funciona com ha de funcionar, hi ha aigua, hi ha una mica de calor, hi haurà pol·linització, hi haurà flor nova, hi haurà després l'estiu fruit nou i a la tardor hi haurà sempre un vi nou. L'objectiu al final d'aquest llibre i l'objectiu d'aquesta part de la meva recerca és explicar-me a mi mateix en relació a la natura a través de tot allò que jo he conegut en la meva recerca i de tot allò que jo també he conegut a través de la meva passió, que és conèixer la naturalesa, veure en ve alta la naturalesa a través de la vinya i del vi.